Bones, estem aquí avui fent una mica de tast de 3 vins de la Déu Montsant que tenen una particularitat en comú, que estan elaborats amb garnatxa, 100%. Tenim Miloca, la peluda, Coca i Fito garnatxa, i us dic que tenen aquesta particularitat perquè la garnatxa és l'estrella de les varietats de la Déu Montsant. Té 3 característiques. El seu grau alcohòlic acostuma a ser bastant elevat, la seva acidesa acostuma a ser moderada i té una capa de color i intensitat més aviat baix. Llavors donaran uns vins molt especials, d'acord? Seran molt diferents depèn de quina zona de la Déu Montsant ens trobem. En aquest cas, ens trobem davant de vins elaborats a Marçà, elaborats a Falset i al Marroig. Per tant, són de la zona sud de la Déu Montsant. Això què vol dir? Que tindrem un clima una miqueta més calorós, menys règim de pluges i, per tant, els vins en si seran una miqueta més estructurats, més voluminosos, amb més cos. Per un costat tenim el Miloca, que està elaborat a Marçà, és un 2020, per tant, és un vi jove, on el que veurem que hi predominen sobretot la fruita negra, fruita vermella, caràcter més afruitadet, un vi fàcil, no ha de ser un vi complicat. Per un altre costat tenim el celler Comunica, amb aquest vi que es diu la peluda, elaborat amb garnatxa peluda, que seria una variant de la garnatxa negra, simplement que la mateixa varietat a l'anvers de les fulles hi té com uns palets. També tindrem aquesta fruita, però aquest vi ja és un 2018 i després ha estat uns mesos en inoxidable. Què vol dir? Que tenim aquesta part encara de la fruita, però que sobretot tindrem una estructura més fina, un pas per boca més finet. Aquesta tanicitat ja queda una mica enrere d'aquest vi d'un vi jove i passem a un vi una miqueta més evolucionat. I per finalitzar tenim el Coca i Fito, que és un vi elaborat al Marroig, també 100% garnatxa negra, però aquest vi ja ha passat 12 mesos per botes de roure francès. Això ens donarà més aviat aport d'aquestes notes terciàries, aquestes notes a fusta. Tenim 3 vins molt diferents que poden ser maridats amb plats molt diferents. Per exemple, el Miloca, que és un vi jove, jo el maridaria més amb bolets o amb un plat de pasta sense aquesta crema de llet, algú fresc, amb una pizza, per exemple. El celler Comunica, aquesta la peluda, jo el maridaria, per exemple, amb ja pasta però amb una crema de llet o una lasanya, algú així més elaborat, més cremós. I pel que fa al Coca i Fito, aquesta part de la fusta ja ens demana una miqueta més d'estructura també quant al menjar. Doncs per època de calçotada, per exemple, podríem fer-ho amb aquesta carn a la brasa o una carn més feta. Com podeu veure, és la mateixa varietat, elaborada de 3 maneres diferents i que, per tant, dona molt de joc en aquesta Déu Montsant.